som un grup d'alumnes de 6è A de l'escola GEM i el nostre joc creat a Scratch es diu Stickman Recycle Parkour. L'objectiu del nostre joc és conscienciar la gent per als problemes que tenim a l'actualitat, com el bullying i el racisme, i també per informar-los una mica. Aquest joc està basat en l'eix 3, ciutadania democràtica i consciència global. El nostre producte final consta de que un fill i el seu pare perden l'autobús. Després, sense voler, entren en un portal que els porta al món dels minijocs. El primer minijoc que han de completar és sobre el bullying, en el qual han de respondre unes preguntes sobre el bullying. El segon ha d'impedir que una bola de paper li doni al seu fill. El tercer és per conscienciar sobre el racisme, que has de respondre bé unes preguntes sobre el racisme, com ja he dit, per passar al següent minijoc. I l'últim és sobre el reciclatge, en el que has d'escollir on va cada objecte que surt. Després d'aquest minijoc s'acaba el joc. Esperem que després d'aquests minijocs hagueu pogut reflexionar sobre els temes. Gràcies per la vostra atenció.